quin és el secret? Preguntava tothom. La feina ben feta. Qui no ho recorda? Una cosa molt nostra en els moments de més glòria. Estimar el teu ofici, vigilar cada detall. Va cantant un poema Joan Maragall. Tot està per fer. Podem aixecar el vol. Tot és possible. I quin és el secret? Es preguntava tothom. La passió, la dedicació, l'atreviment, la curiositat i estimar la feina és la nostra creativitat. Són les ganes, treballar fort. Desperta, company, és millor que la sort. No ens hem de reinventar, hem de seguir fent qui som. Fer les coses com sempre, que no ens venci la sort. I hi ha res impossible, que no l'aconseguirem. I el que facin els altres tant se val. La feina ben feta ni té fronteres, ni té rivals.